El Club Hoquei Arenys de Mar és un club esportiu especialment centrat en la pràctica de l'hoquei sobre patins. Va ser un dels primers de Catalunya i es va fundar el 1942. Aquell mateix any va guanyar la lliga que organitzava llavors la Federació Catalano-Balear amb 12 equips. Després va patir alguns problemes i no va tenir activitat fins al 1977, on es va reprendre i fins ara. Aquest any, l'Hoquei Club Arenys de Mar tindrà 9 equips amb més de 75 jugadors federats, un equip femení a primera catalana, un sènior a segona catalana i també un juvenil, un infantil, un aleví i benjamí i 3 benjamins i una escola consolidada amb convenis amb les escoles del poble. L'Hoquei Club Arenys de Mar és un club esportiu obert a tothom i posa especial èmfasis en formar els jugadors com a persones i esportistes. També inculcar ordre, disciplina, respecte i companyerisme. I pel que fa als pares, fer que participin de manera activa i que mostrin una actitud solidària envers tots els jugadors.